Estimada Tona, me alegra molt que puguis tenir un vídeo i un record meu. Et desitjo moltíssimes felicitats amb els teus 50 anys i tinc ganes de veure't aviat, ens trucarem i ens veurem. Que passis un dia molt feliç amb els teus fills i tots els teus amics. Un petó molt fort. Adéu.